Soc Naina Suau, som orientadora del programa Foro, orientadora laboral, i fa 4 mesos que estic fent feina aquí a Espiral. El que fem, bàsicament, és ajudar les persones, preparar-les perquè puguin trobar feina. Duim a terme diferents tasques. Una tasca principal seria ensenyar-los de quina manera fer una bona recerca de feina, conèixer les eines que tenen al seu abast i de quina manera emprar-les. Una altra part d'aquesta mateixa secció, diguéssim, seria enfrontar-se a una entrevista de feina, fer una carta de presentació, de quina manera confeccionar un currículum perquè pugui ser valorat, etc. I després tenim una altra banda, que és intermediació. O sigui, el que intentem és que les persones trobin feina, pels seus propis mitjans perquè la saben cercar, però també donar-los una ajuda fent altres intermediacions a les empreses.